El conseller de Mobilitat assenyala que el projecte és el que demanava el govern i posa l'èmfasi en el fet que no es pot augmentar la capacitat de l'aeroport. No necessitam ninguna ampliació de l'aeroport, i així es confirma. No necessitam ampliacions tampoc de capacitat operacional, que és el que es mantenen en su tope d'operacions per hora, i per tant no hi ha cap necessitat de fer-ho, i així es volia, perquè pues, també es pensa que ha de ser així. Les inversions en millora de la terminal sempre estan bé, perquè són per millor eficiència de la gent. El Ministeri de Transició Ecològica, en la seva declaració d'impacte ambiental, estableix que el nombre d'operacions per hora es manté en el seu valor actual, és a dir, 66. El GOP ha dit avui que això no és suficient. Tot i que no n'augmenti la capacitat operativa màxima per hora, diu l'entitat ecologista que l'actual ja és molt elevada i ha generat massificació turística. El grup ecologista demana al Ministeri de Transició Ecològica que insti a ENA assegurar que en el futur no es pot augmentar el nombre efectiu de turistes que arriben a l'illa. D'altra banda, l'increment d'energia que consumirà l'aeroport reformat haurà de provenir de plaques fotovoltaiques instal·lades en el mateix recinte aeroportuari, que no podran ocupar sòl no urbanitzat. El que volem és que sigui el propi aeroport el que s'adoti d'energies renovables. Per tant, té punts de molt d'interès, de canvi de plantejament de lo que ha de ser Son Sant Joan. També s'estipula que no s'augmentarà el nombre d'estacionament d'aeronaus que es puguin fer simultàniament, que quedarà com ara, en 97. No es podrà pujar el nombre d'estacionaments per a usuaris, però sí que s'augmentaran les places per a treballadors de l'aeroport en 644 llocs.